Amics i amigues, una volta més, una altra temporada més, tenim en primícia un acord en col·laboració en el Rotary Club València Centro, per el qual tots els mesos tindrem en exclusiva notícies referents a lo que fan per la societat i lo més important, com ho fan, com, en espíritu de servici. Rotary Club València Centre sempre està en el més necessitat, com el vídeo que estem veient en aquests moments, celebrant el centenari de la Fundació Rotària. Y después de ver este vídeo que explica el compromiso social del Rotary Club València Centro,